La Diputació de Castelló conclourà les obres de millora en el castell de Penyíscola este mes per potenciar les visites durant l'estiu. La institució provincial ultima els detalls de rehabilitació arquitectònica que enriquiran el recorregut per la fortalesa penyiscolana, amb la incorporació de detalls inèdits de les habitacions pontífices del Papa Luna en l'edifici, ja que l'origen se remunta al segle XIII. Les actuacions conclouen amb la restauració del patrimoni del monument, així com part del parc d'artilleria i la renovació de l'oferta museogràfica per a que el castell de Penyíscola sigui més atractiu. En els pròxims dies, la Corporació Provincial Castellonenca iniciarà la implantació del projecte museogràfic. Es tracta d'uns treballs en els que s'invertiran 492.000 euros i que permetran apropar el visitant als usos històrics de les sales rehabilitades, de forma que se'ls dotarà de la informació al voltant de les activitats portades a cap pels dos primers pobladors del castell penyiscolà, els templaris, en les estàncies de la planta baixa i el Papa Luna en les superiors. Eixa informació s'articularà amb ambientació sonora, elements representatius de l'època, maquetes, projeccions 3D i videomapping, una tècnica que a través de projeccions sobre elements arquitectònics permetrà conèixer les principals fites històriques que pel castell de Penyíscola han anat transcorreguent. Aquests recursos explicaran com era la vida real, el dia a dia dels templaris i del Papa Luna en el castell de la Ciutat de la Mar.